també em passa en Joan Romanyà, que és el cap de projecte del projecte Rei en Sol, i, bueno, i que des de fa temps, bueno, porta temps treballant amb nosaltres, i la veritat que, bueno, que hem tingut molta sort de trobar-nos i de tenir una bona relació per poder continuar treballant amb la temàtica. No sí. Només amb l'ADB, sinó amb els tallers urbans. Sí, la veritat ha estat segurament una sort, perquè m'he complicat la vida bastant amb això. Però ho fas de gust, no, diríem. I tal, no? Ara estem demanant projectes a Dojo per aconseguir mirar realment com funciona aquest sistema, no? Que de fet és una solució basada en la natura, no? Jo vaig començar estudiant sòls forestals i ara estic amb això, no? Ja treballava amb sòls agrícoles, però ara he trobat la connexió, no? Conceptual, no? I bueno, no sé si... jo trobo que la discussió aquí fora ha estat molt... molt bona, no? I no sé, jo que parlo des de l'acadèmia, espero que no desentoni, no? Però llavors això, no, la idea, no, és el que s'ha dit, no, de, bueno, volia parlar primer del context dels sòls mediterranis, forestals, praderies mediterrànies o pastizales, que diuen els castellans, i els sòls agrícoles. Els principis de l'agricultura del carboni, que és el que una mica ja es deia per aquí fora, no? Que l'agricultura sempre és de les plantes, l'aigua i els nutrients, i el carboni no se li ha donat importància, ara se li comença a donar, i en aquest context se li dona una importància màxima perquè és el principal motor de que el sistema funcioni. I després, no sé, parlarem d'unes quantes dades que tenim de l'experiment que estem seguint a casa de l'Olivier, no? I, bueno, llavors això, potser no ho sabem, però en el Mediterrani tenim els sòls de les Garrigues, són molt rics en matèria orgànica, extremadament rics. En alguns casos hi ha uns paquets de matèria orgànica increïbles, no? Sobretot allà on els cucs de terra no poden arribar a la fullaraca, perquè les pedres ho impedeixen, s'acumula una borrada de matèria orgànica, i de fet la riquesa de matèria orgànica de les Garrigues és molt gran, no? I llavors, bueno, què passa? Que els sòls mediterranis s'han conreuat des de fa molt temps, i bueno, i conreuant-los han anat perdent matèria orgànica, no només degut als grans tractors, sinó ja des de fa segles, no? Això, no? Perquè, bueno, els burros segurament no aconseguien que es perdés tanta matèria orgànica, però el que no havien aconseguit els burros s'ha aconseguit ara a lo bèstia, no? Amb aquestes grans arades, i, bueno, i deixant la terra nua, perquè moltes vegades es pensa que fa el brut deixar que surti una herba, no? I coses així, aquests conceptes que són del segle passat, diríem, no? Bueno, puc dir aquí, bueno, perquè, bueno, això, l'agricultura de la Revolució Verda una mica ha estat això, ara s'està reconvertint, i el que tenim aquí és un exemple d'una cosa, d'uns conceptes molt nous, molt nous. Bueno, això, saps? Aquí hi havia un mapa, és que el tenia en PowerPoint i ara està amb LibreOffice, que és programari lliure, però jo no l'utilitzo, i bueno, res, aquí hi havia el clima atlàntic, aquí hi havia el continental mediterrani, que és més o menys la meseta nord i les zones interiors de Catalunya, i el mediterrani temperat, que és la zona més càlida de la península Ibèrica, i seguint la costa, aquí la costa del Maresme, entraria dintre del mediterrani temperat. I tenim aquí una base de dades de 2.000 i pico sòls, que són agrícoles i de pastizales, no? I aquí tenim una base de dades de sòls forestals, i les hem classificat per aquests climes, no? Llavors, espera, ostres, m'ha tret... Bueno, tenia unes fletxetes i... Això és l'1% de carboni, que seria un 1,7% de matèria orgànica, que es considera que és el límit de degradació. Això seria els sòls agrícoles del Mediterrani temperat, els negres són amb carbonats, els que són grisos són sense carbonats, no entrem en detall, no? I això seria l'Atlàntic, i això el Mediterrani continental. Doncs el que crida l'atenció és que en el clima atlàntic
i veurem a la resta del món, les pastures són més riques en matèria orgànica que els boscos. No? I les zones d'arada no són massa pobres. En canvi, al Mediterrani, les zones d'arada són molt pobres i les pastures, les màquies i tot això, bueno, les màquies, les garrigues i tot això mediterrània són molt més pobres que els boscos. No? Segurament això és perquè aquests territoris són conreus abandonats, no? que havien estat conreuats i s'han anat abandonant i s'han anat regenerant com han pogut, però amb problemes. No? És a dir, que tenim uns sols amb molta part que estan degradats. Aquest d'aquí fora no, Aquest d'aquí fora està prou bé. No? No? Llavors, això amb un estudi que vam fer fa molts anys, que vam mirar la... això és un llistonar amb argelaga i això és una brolla de romaní i això és el bosc natural. No? Llavors, això es va abandonar a la zona de Tragó de Noguera, que van fer un pantano i llavors van fer fora la gent i llavors es va abandonar als anys 60 i això, aquest estudi és fet als anys 90, no? Llavors, com uns 50 anys després d'això. No? Llavors vam poder seguir això, el que seria les terres de conreu de la zona, això seria el que la matèria orgànica com augmentava. No? Aquí tenim el llistonar, veiem que es queda molt lluny del que seria el bosc, això també està lluny del que seria el bosc, però aquí veiem que allà on hi ha vegetació llenyosa, doncs pot haver-hi augments de matèria orgànica de manera natural, no? Degut a, segurament, aquest material herbaci doncs no és capaç d'augmentar la matèria orgànica, en canvi aquests materials llenyosos, ja sigui de l'argelaga o del romaní, sí que ho són. No? Llavors, això, no? Llavors, sí. Bueno, llavors això, no? Espera que... M'està fent bé? Sí. Vale. Doncs, bueno, això, no? Que això ho podem prendre com una indicació que els materials llenyosos poden servir per augmentar la matèria orgànica. Llavors, abans d'entrar en això, vull anar al final, que tenim uns conceptes que potser poden ajudar. Que... És que per el que s'ha dit... Si em surt, sí, em surt aquí, sí, vale. Això, no? Aquí tenim conreu, aquí tenim bosc i aquí tenim terra abandonada, no? No? I llavors aquí tenim és a dir, la matèria orgànica particulada, és a dir, la matèria orgànica està lliure al mig de la terra i això és la matèria orgànica que està lligada amb les argiles. Doncs què veiem, no? Que aquí tenim en els conreus, la matèria orgànica aquesta que està lliure, això seria la respiració. És a dir, la que està lligada a la matèria orgànica respira molt poc, la que està lliure es respira molt. En canvi, en el bosc, què veiem? Que la diferència és menor. No? És a dir, que el bosc té una matèria orgànica que està per allà al mig de la terra, no? Que és d'origen llenyós, origen dels arbres i de les restes vegetals, i això és més aviat d'origen herbaci i tal, no? I amb la situació dels camps de conreus, la matèria orgànica, diríem, és més efímera en aquests sistemes, una matèria... No sé, això ens pot donar una idea del que pot passar si comencem a treballar amb materials llenyosos a llarg termini, però de fet les dades no les tenim, no? No tenim ni l'anàlisi d'aquí fora. No? Llavors hi ha aquesta idea que us vull... que una mica ja ha sortit, no? A veure, com ho fem això? Això és la pèrdua de massa, de quan tu deixes un tros de material orgànic, això seria amb contingut baix de carboni i nitrogen, contingut baix, contingut baix de carboni i nitrogen, no? Vol dir que té molt nitrogen, si el carboni i nitrogen és baix, és el que passa amb un fem, amb un compost, amb una leguminosa, no? Doncs què passa? Diem que els materials rics en nitrogen es descomposen molt ràpid, és veritat, però encabat es queden, el residu que deixen queda allà. Els materials
pobres en nitrogen, com la fusta, com les restes vegetals que no siguin leguminoses, es descomposen més a poc, però no paren. Bueno, sí que paren al final, però tenen l'asímptota aquesta molt més avall. No? Aleshores, aquests materials, diríem, són uns materials que donen menjar als microbis durant molt de temps. En canvi, aquests materials que són rics en nitrogen, no? Que la idea és posar nitrogen, l'estàs posant al nitrogen, però els microbis els alimentes, diríem, durant períodes curts de temps, aquí les estàs alimentant. Bueno, això és el concepte, això és el concepte, no? I això, bueno. I aleshores, bueno, el que veiem aquí és que els boscos, això seria el percentatge de la matèria orgànica que prové dels, que és restes microbians, i el percentatge de la matèria orgànica que són restes microbians seria el 50%, i la resta serien restes de planta, no? Que veiem, no?, que la contribució dels microbis en els sòls agrícoles i de prats, no?, de material herbaci, doncs tenen una bona part de la matèria orgànica que és microbiana. En canvi, en els boscos, només una tercera part de la matèria orgànica és microbiana, l'altra és, bueno, això. Bueno, doncs tornem allà on érem, no? Bueno, potser abans d'anar allà acabo dient la part aquesta més teòrica, no? És a dir, en els sòls agrícoles el carboni nitrogen és el més baix de tots, no? Quan estàs al bosc, el carboni nitrogen és més alt, i encara és més alt a la fullaraca, no? I en aquest concepte el que ens diu és que en aquests sòls baixos amb carboni nitrogen, no?, que són els agrícoles, ens trobem que els fongs estan amb poca salut, amb poca força. Les bactèries, sí, les bactèries fan el que fan, no?, i per això funcionen els sòls agrícoles i això, però tenen un paper dels fongs poc rellevant. A mesura que vas cap aquí, doncs, vas activant la comunitat microbiana, i en aquest cas d'aquí, doncs, estàs fent treballar els fongs, doncs, d'una manera. I llavors el concepte aquest, no?, aconseguirem augmentar el carboni nitrogen de la Terra. Bueno, la idea, el concepte és anar cap aquí, no? Llavors, tirant restes vegetals a la Terra, doncs estàs treballant la Terra, però el que ja s'ha parlat també, si tu el que fas és una capa d'encoixinat, de mulching, doncs tens a dalt, bueno, el que passa com si fos un bosc, no? Tens a dalt el mulching que va fent, que protegeix de les herbes, que protegeix de les gotes de pluja perquè es faci crosta, etc., tots aquests beneficis. Però a més tens allà un material molt ric en carboni, si és d'origen, diríem, llenyós, sobretot, i tens les arrels a baix que estan en un altre ambient que potser ja tenen nitrogen. És a dir, que aquí pot ser que el nitrogen estigui escàs, però pot ser que aquí no ho estigui, no? Bueno, això seria el concepte, no? Llavors, no sé per on anem. Llavors, això sí, ja... He anat a sac, he entrat. No, llavors, això, els beneficis, això una mica són les generalitats, no? Quins beneficis ens porta a incrementar la matèria orgànica? Per què l'hem de voler augmentar, no? L'agricultura basada en carboni té com a objectiu regenerar sòls mantenint el carboni orgànic descomposable, no? Perquè si tu poses un carboni orgànic, o per exemple el biochar, no? És carboni, no? Però allò no s'ho mengen els microbis perquè està molt estable. Si tu poses un material molt estable en el sòl, un compost, no? Un material molt compostat, aquest material ja ha estat descomposat en bona part. El poses allà i es queda i no et farà mal. Però el que no farà és alimentar els microbis, i els microbis t'ajuden, no? Els microbis t'ajuden per diversos motius, no? Entre altres coses, per fer que la terra estigui més esponjada, com hem vist aquí fora, no? Llavors, això, la producció dels serveis ecosistèmics, dels microbis, que els obtens alimentant-los amb carboni,
nitrogen també els hi fa falta, però sobretot estan limitats pel carboni, no? Això doncs, bueno, això ens pot acabar reduint els costos de producció i augmentar l'eficiència de l'ús de l'aigua, no? Perquè ens pot estalviar fertilitzants, ens pot estalviar fitosanitaris, no? Perquè els fongs que promociones no acostumen a ser els patògens, sinó d'altres, no? Que acostumen a ser benèfics, i etc. No? I després la llaurada, que la idea és fer-la quan menys millor, no? Alguns ho fan menys, altres ho fan més, o cadascú fa el que pot, però la idea de, per aconseguir un sol, diríem, agrícola, s'assembli amb un sol forestal, és llaurar menys, i de fet això tothom, tots els agrònoms estan d'acord de que la llaurada més val disminuir-la, no? Això no es discuteix ja. Altres coses estan més en discussió. Bueno, això és que això... Bueno, res. Bueno, això té... És a dir, si tenim... Això és un dibuix que una mica la idea que ha sortit, no? Un sol degradat. Posem, com posem això? Sí. Un sol degradat té sistemes radiculars pobres, no? Les arrels creixen a les escletxes, no colonitzen tot el volum de sòl, per tant no l'aprofites, no? I de fet, el fet de que les arrels no creixin a tot el volum de sòl, doncs fa que aquest sòl no s'autoalimenti. En canvi, si tens un sòl regenerat i que les arrels puguin créixer com mantega, no? Que les arrels puguin créixer per tot arreu, el mateix sòl s'està autoalimentant, no? És a dir, si arribes aquí, doncs la cosa et funciona bastant sola, no? Pel balanç de nutrients, tu pots anar afegint amb mulchings i amb superfície, doncs, materials rics en carboni, que quan arribin a baix ja estaran més disponibles, no? I aquí tens una comunitat microbiana més pobra, aquí la tens molt més rica, no? Aquí tens més accés al nitrogen de l'atmosfera, menys malalties, millor estructura, no? I això com ho fas? Doncs llaurant menys, posant doncs això, esmenes riques en carboni, no? Si tens restes de poda ja funciona. Si busques un compost, busca el que tingui més carboni, no? Que no, si té un CN de 20, millor que no el tingui de 15, no? I bueno, i tot això. I després també un dels aspectes és que encara en parlarem, la qualitat del que et menges pot ser millor si creix amb una fertilitat, diríem, microbiana, una fertilitat natural, que si creix amb un excés de nutrients, no? I això ho explicarem ara, el que volia explicar. Bueno, això no sé si m'ho salto, però és la idea que nosaltres tenim perquè el que estem fent ara és gràcies a una tecnologia que ha aplicat diversos pagesos, no? L'Olivier entre ells, no? I ens hi hem posat i estem treballant-hi, no? Però la idea és no desconnectar-se, no? Llavors es tracta de buscar eines que puguin servir per comunicar a la universitat o els centres de recerca amb els pagesos, no? Com una d'elles pot ser la producció, el que fas, et funciona, no et funciona, l'altra, si el balanç de quan guanyes, quan perds, o si necessites més o menys passades de tractor, l'observació del sòl, el que fèiem allà no ens hi hem dedicat gaire, no? Però mirar si la terra està bé o no està bé, no? Si les arrels estan creixent per tot arreu o només són a les escletxes. Es poden fer fotos de les plantes, per exemple, aquests que són grocs, li fas la foto, i, o encara que no siguin grocs, li fas la foto, l'analitzes amb un programari senzill i tens informació detallada de que si la planta està patint o no està patint menys. No? Coses eines d'aquestes que són fàcils o mesurar la infiltrometria de l'aigua, si l'aigua s'infiltra ràpid o no, no? I això pot servir per tenir una informació per això, no? Això seria l'estructura, les fotos, la infiltrometria, etc. Això m'ho salto, no? I el que anava, no? Això és el concepte, intentat fer el concepte perquè s'entengui la idea, no? Les idees que podem manllevar de la natura per produir aliments naturals, no? Hem de fer que els microbis treballin al nostre favor, no?
i els microbis ho fan gratis si els cuides bé, no? I les plantes no, els microbis no, els microbis hem de ser conscients, si no ho sou ja, que el sol és allà on hi ha més diversitat microbiana de la biosfera, no? Fins i tot potser més que en el nostre tracte digestiu, no? No? Hi ha molta diversitat de microbis al sol. I que els microbis, això una mica ja ho hem dit, no? S'alimenten principalment de residus vegetals, no? A la natura, al bosc, als prats, a l'agricultura, i a l'agricultura de la Revolució Verda, potser... la microbiota potser no ha sigut protagonista, no? Però si tu vols protagonitzar la microbiota, has de pensar en carboni, perquè viuen en un entorn on les plantes, que són els organismes més rics en carboni del planeta, no sé si us hi heu parat a pensar, no? Un bolet, que no és una planta, no? És un fong, és molt ric en carboni, no? Te'l pots menjar i és bo, no? Et dona proteïna, no? La planta de proteïna te'n dona poca, si exceptuant alguns casos, no? És a dir, fins i tot les lleguminoses tenen un CN de 15 o així, no? Un bolet té un CN de 7, una bactèria de 4, no? Nosaltres també tindríem 4 o així, els animals, no? És a dir, els organismes més rics en carboni del planeta són les plantes i els sols i els paisatges s'han alimentat tota l'evolució d'aquests materials, no? Per tant, és la com funciona la natura, no? I llavors això, l'activitat de la microbiota està limitada pel carboni i augmenta en entorns baixos en nutrients. És a dir, si tu estàs, diuen, fertilitzar amb nitrogen no fa mal, si no et passes, no? Però el que sí que fa és disminuir l'activitat microbiana, no? Si tires nitrogen, els microbis deixen de treballar o treballen menys, no? Si estàs en un entorn on el nitrogen és moderadament baix, els microbis fan més feina, no? Llavors la qüestió és trobar un punt que hi hagi una collita que sigui bona i que els microbis facin la feina, no? Si prescindeixes dels microbis i vas dient tiraré el nitrogen, doncs també creixeran les plantes, però hauràs de preocupar-te més de tirar nitrogen, no? Que és el que passa. Bueno, no, això, no, els sòls naturals, les plantes s'esforcen en buscar els nutrients minerals de l'aigua i per això han de fer uns sistemes radiculars i extensos que el que fan és revifar el sòl. No, si tu tens un camp que veus que les arrels estan per tot arreu, és que ho tens perfecte. Si no ho tens així, és que no estàs aprofitant el potencial de la terra que tens allà, no? Si no t'importa que vas tirant els fertilitzants, doncs ja va així, ja et funciona, no? Però llavors cada vegada necessites més, no? Bueno, i llavors les arrels que viuen i moren, elles mateixes afegeixen materials rics en carboni perquè els vegetals són així, no? Són rics en carboni per... No? I després les plantes necessiten els serveis dels microbis, no? Per explorar. Què vol dir necessiten els serveis dels microbis? Perquè la terra estigui esponjada, qui ho fa? Qui fa l'estructura? Són justament els microbis, no sé si us heu parat a pensar, però que una terra tingui que sigui aquella foto de les... No? Que la terra estigui... És perquè té molt microbi actiu, no? Té molt microbi actiu ben alimentat, no? Això. Bàsicament aquest és la base teòrica, diríem. Llavors això, a més, afecta el valor del producte alimentari, no? Això és unes pràctiques que fem amb els estudiants de CTA, no? I aquí tenim el cultiu hidropònic amb torba i posem la solució nutritiva, tots els nutrients, aquests enciams, són els més grossos, són fulla de roure, però veieu que són pàl·lids, bueno, són pàl·lids, són verds, no? Tenen clorofila, però els flavonoides i tot això no els tenen gaire, no? I quan ho fas amb composts rics o pobres, o, no? Doncs creixen més o menys, això són les quatre rèpliques, no? I, bueno, però veiem que el fet de tractar-los amb un material orgànic, hi ha molta més riquesa de microbis, doncs la planta creix amb unes condicions d'un determinat estrès
I això, aquest enciam, doncs, té un aspecte completament diferent, no? Una composició amb productes antioxidants molt diferents, no? I és a dir, això, el que diem aquí la natura, les plantes, no? Les tres... Com ho dic això? Les tres... Les... Sí, això. El que fa que la planta tingui aquests productes bioactius, no? Que són antioxidants, és l'estrès, no? L'estrès que tenen. Si tenen un estrès enorme, no colliràs, no? Però si no tenen gent d'estrès, sí que colliràs, però serà una planta, diríem, insípida, no? Per dir-ho així. No? I a més, aquests productes antioxidants, en part, són defensa contra plagues i malalties, no? Una planta que tingui... un excés de fertilitat acostuma a ser molt més vulnerable doncs als àfids i totes aquestes coses, no? No? Bueno, doncs això, no? Això una mica el que està escrit aquí, no? Que si cultives d'aquesta manera tens unes plantes amb un menor valor organolèptic i més vulnerables a les plagues. Bueno, això ja és el que hem mirat, no? Bueno, llavors això, el repte és si es pot produir prou menjar d'aquesta manera, no? Amb sòls naturals regenerats, no? I la qualitat de les verdures produïdes en aquest sòl serà significativament millor, no? Aquests són els cultius de Cal Notari que s'han fet ja amb terra regenerada sense aport de fertilitzants, diríem, que no sigui doncs, els encoixinats, o les plantes que les males herbes que han, o les herbences que han crescut l'any abans que les deixen aquí sota d'aquest geotèxtil, no? Per tant, aquí no hi ha hagut una fertilització com a tal, no ha anat a comprar cap fertilitzant ni ha anat a buscar cap compost ni res, l'únic que ha fet és el mulching aquest de tant en tant, no? Bueno, ja ho faig al revés. Bueno, llavors l'exemple aquest del carmoniato, que és, de fet és aquest, el projecte aquest, no? Que tenim la primera fase que seria la regeneració ràpida a base dels moniatos i la segona fase seria i què fem després, no? Després, no? Amb adobs verds, posant-hi el mulching i buscant leguminoses, no? Llavors anem a veure el que ha passat en els dos primers anys del moniato, del carmoniato, no? Que és a partir de l'aplicació de restes de poda i un conreu com el moniato. No, això és l'exemple que es va fer aquí a Sant Pol, en una terra com ara aquesta. No? Aquí tenim les mesures, aquí no encara. No? Aquí tindríem el control, no? Que tenia una terra erma, no? Que no era com aquí que ja hem començat amb una terra bastant rica, aquesta tenia menys d'un 1% de carboni, no? Això era l'or del costat, que havia estat tractat amb fems durant uns quants anys, havia millorat una mica, i el carmoniato al cap d'un any, no? Va posar una quantitat de restes de poda, ho va fer durant l'hivern, va fer primer fava, i després va fer el moniato. I al cap de l'any, doncs, pràcticament va doblar el carboni, el nitrogen va augmentar, però no gaire, i el carboni i nitrogen va passar de 9 a 15, no? I que això és un canvi important, no? La qüestió és què passa després, no? Si això es manté o no es manté. Bueno, ho faig pel revés. Bueno, i aquest és l'experiment que tenim amb l'Olivier, no? Tenim 4 blocs i cada bloc 4 tractaments. El tractament 1 seria l'aplicació de compost. El tractament 2 seria l'aplicació de l'Avinor, que és un granulat ric en nitrogen. El T3 i T4 serien l'aplicació de restes vegetals de poda amb una dosi de 15 quilos per metre quadrat, que seria 150 tones hectàrea o la meitat. No? I això seria la relació carboni-nitrogen de les restes de poda d'aquell any. No va ser molt alta, no? Va ser 40, 41. El compost que vam utilitzar era un compost de la planta de Manresa, de restes vegetals, i tenia una relació relativament alteta, de 15, i això, no? Llavors, la cosa és que
en el cas de Casa l'Olivier, no, un cop aplicat el moniato, ja no, ha aplicat aquesta quantitat enorme de restes de poda i ja deixa de llaurar i ja i va conreuant a partir d'això. I en aquests casos se segueix llaurant, que seria el que acostuma a fer la majoria d'horticultors. No? Uns que ho fan amb més ecològic, diríem, que es preocupen de buscar el compost i tot això, i altres que van directe al granulat, que seria més aviat una substitució d'insums. Vale, llavors això és el balanç, no? Fixeu-vos aquí, en el compost afegeixes una quantitat de carboni petita i no n'hi pots afegir més perquè no et pots passar dels 170 quilos de nitrogen, no? I si vols anar ràpid amb el compost no pots, no? Ni que sigui així, no? A més el carboni aquest del compost és un carboni d'un CN de 15, no? I que és un carboni que en part ja està... ja està menjat, no? En canvi aquest és un carboni fresc, no? I fixeu-vos, aquí és una animalada que això fins i tot espanta, no? Que en aquest cas has posat 1.600 quilos de nitrogen. Has posat aquestes restes de poda, aquí fora no tenim el número, però la quantitat de nitrogen que s'hi ha posat és enorme, no? Altra cosa, aquest nitrogen arribarà a la planta o no arribarà a la planta? Això és la gran pregunta. Aquí hem vist que més o menys ha anat collint, no? Sembla que el sistema funciona. No? Bueno, què més? Això. Bueno, i això és la història, no? És a dir, que tenim el moniato, després vam fer espinaques i faves, després va venir els tomàquets, que és el que estàveu analitzant, això són els tomàquets, després van venir maduixes amb cebes intercalades, no? I que van estar molt de temps, no? Perquè la maduixa dura molt, i ara hi tenim cols, no? Llavors això és a l'inici, no? Que no vam posar res en el tractament 2, abans del tomàquet vam posar 210 quilos de nitrogen granulat. Això va ser per culpa dels de la universitat, que són uns pesats i no volien tenir una bona collita de tomàquet, i vam posar doncs una quantitat menor de nitrogen, fins i tot allà on havíem posat restes de poda, perquè no ens fiàvem dels microbis, i això l'Olivier ens diu, ei, això no hauríeu d'haver fet, i ara li donaria la raó, però ja està fet. I això és el que vam afegir de compost. I llavors, abans de les faves, hem tornat a fertilitzar, no? Aquí hi ha... Què és això? Aquí vam posar 110 quilos, aquí els 170 quilos de compost una altra vegada. I això per què posa 250? Això ara no... Ah, vale. Això és el nitrogen que es va afegir amb el mulch, no? Es va afegir un mulch, fixeu-vos, aquí es va afegir... Bueno, aquí es va afegir un nitrogen de 1.500 i 800, aquí es va afegir a només 250, bueno, no sé si només, no? Però això es corresponia a 15 quilos metre quadrat, aquí eren 7 quilos metre quadrat i aquí n'hi vam posar ja només 4. No? La idea és que una vegada ha engegat el sistema no cal afegir una altra vegada aquesta quantitat enorme de restes de poda, sinó que en aquest cas n'hi vam posar uns 4. Podria... Bueno, això són aquests números que s'han d'anar afinant, que diu que els de la universitat hem de dir quan s'ha de posar, però que això depèn de cada lloc i de cada material, però aquí parlem més aviat del concepte. Bueno, llavors això és el primer moniato, no? Els primers mesos hi van haver molts fongs que sortien, no? És a dir, que vam estimular els fongs en aquell moment, ja veurem què passa després, no? Bueno, això tindríem tenim les terres analitzades de l'inici, el mitat del conreu de moniato, no? Això es va posar, això seria el maig del 21, això seria el juliol del 21 i això seria el juliol del 22, que són les que esteu analitzant vosaltres ara. Estan mirant l'activitat microbiana i tot això. Llavors, això les vam agafar d'una manera volumètrica per saber l'esponjositat de la terra i també per poder calcular els quilos per hectàrea i tot això. No? I aquí tenim el control, que és amb l'avinor, això el compost, i això les restes de poda.
No? Això és la densitat aparent, que és els grams de terra per centímetre cúbic, no? Veiem que en el control no hi ha canvis, veiem que aquí la terra s'esponja i al cap d'un any torna, és a dir, que la matèria orgànica, l'aliment dels microbis, també se'l mengen, no? I torna a tirar amunt. En el 7,5 tenim un efecte menor, no? Per això quan hem estat amb els fent diríem donant consell als pagesos, hem dit que posin dosis més aviat d'aquest estil que no pas d'aquest estil. Cadascú ha fet el que ha pogut amb el que ha trobat, no? Per començar, no? I això en aquests sols d'aquell mes de setembre, això seria, no? 3 mesos després de l'aplicació, no? Aquest seria la terra control, la terra amb compost, la terra amb la dosi alta i la terra amb la dosi baixa, no? Es veu què passa, que aquí els agregats esclaten quan hi poses aigua, no? L'Olivia diu, aquí arriba el Glòria, li tira aigua, no? I aquest es queda la... En canvi, aquí els agregats queden, diríem, agafats, i que els agafa, no? El mucílag, allà on creixen els microbis, no? I el mucílag on creixen els microbis és allà on els microbis mengen, no? Perquè tenen matèria orgànica particulada que els alimenta. Bueno, això és la matèria orgànica, no? Fixem-nos en... Puja, però en acabat d'un any baixa, no? És a dir, que és normal que desaparegui, no? Però en aquest procés tens uns microbis treballant. En el control veiem això, no? I en el compost, fixeu-vos, en el compost no suposa un augment de matèria orgànica. Si ens mirem el nitrogen, no? El que veiem és que puja i puja, no? O puja o es queda dalt, no? Sí, és a dir, el nitrogen que hi hem posat en el sòl, que és molt, doncs sembla que es queda allà en el sòl, com a mínim en grans números. Una petita part pot anar a les plantes, que és el que ara estan mirant ells, a veure si es belluga o no es belluga aquest nitrogen. I en el compost veiem, no?, que en el compost no havíem augmentat el carboni, però sí el nitrogen, no? És a dir, amb el compost és útil per a pujar el nitrogen, però potser no és tan útil per alimentar els microbis, perquè el carboni es queda, no? Aquí el carboni puja, després baixa, no? Però el nitrogen puja, no? I aquí el nitrogen puja, però el carboni es queda igual, no? Sí? Ahir sempre fas menció a el que aportem, però jo recordo els estudis que mostraven que el simple cobertura de la finca en palla, sí, al cap d'un any hagués incorporat 80 quilos de nitrogen per hectàrea del que agafa les pròpies activitats bacterianes de l'atmosfera, és a dir, que hi ha una part d'aquest nitrogen que no és soluble, no és aprofitable, però si n'hi ha vida, clar, per això ha d'haver foscor i humitat, per tant, que hi ha a terra nua, hi ha poca vida bacteriana i s'aprofita poc nitrogen en el sòl. Però els bacteris nitrificadores juguen un paper important allà, d'incorporar. Hem vist que tenim ja unes primeres dades microbianes, que són d'aquí, d'aquestes terres, i hem vist que els gens... No tenim mesura de quant nitrogen fixa, però hem vist que els gens responsables de la fixació de nitrogen augmenten en aquest cas. No? Això ho estem començant a veure. Sí. Que no només és el nitrogen que aportem, sinó el fet de donar menjar als microorganismes, ells s'encarregaran d'agafar nitrogen atmosfèric, però ja n'és sí. Això, fòsfor atmosfèric, hi ha bacteris fosforitzadores, carbonitzadores, increïble, el que poden agafar de l'aire, com les plantes que creixen en aigua, que van creixent, perquè estan agafant els propis nutrients, perquè s'ha de vida al sol, i la matèria orgànica no només és carboni, sinó que aporta els nutrients suficients, sí. Pensant que quan tenim restos vegetals... Però perquè hi hagi això hi ha de carboni. Eren plantes que havien acabat el seu cicle i tenien tots els elements que composa una planta. No només n'hi ha carboni en això que hem tirat ahir. Hi ha tots els oligoelements, microelements... Sí. Entonces... sí, però el que és clau per estimular microbis és el carboni. Tot l'altre
Tot l'altre és important que hi sigui per balancejar, no? Perquè si tu vas collint et vas emportant de tot i hi ha d'haver un balanç al llarg dels anys. Però en aquests sistemes no cal pensar un balanç per cada any, sinó més a mig llarg termini. No? Però llavors el paradigma del nitrogen, no? Que això està, bueno, ho discuteixen els savis, diríem, no? Diuen que clar, al segle XX hi ha la visió actual seria la del segle XX, no? que les plantes només utilitzen el nitrogen orgànic dissol i no poden competir amb els microbis per l'ús del nitrogen orgànic del sòl. El nitrogen que queda retingut a la matèria orgànica s'ha considerat molt poc útil per a les plantes perquè només els microbis hi poden accedir. Però ara es pensa que les plantes poden accedir al nitrogen biodisponible, el que està en determinats formes al sòl, orgàniques, els mateixos exsudats radiculars ajuden a que això es mobilitzi. No? I a més els microbis també reciclen aquest nitrogen i el que deia fa una estona, no? si estàs en un entorn que hi ha molt nitrogen, els microbis fan vacances i no t'ajuden. Si estàs en un entorn que hi ha poc nitrogen, els microbis mobilitzen nitrogen i de retruc les plantes, no? Llavors seria aquest el concepte, no? En sòls enriquits en matèria orgànica s'espera que el nitrogen orgànic sigui més accessible en les plantes. Enriquits en matèria orgànica, però si tens un sòl enriquit en matèria orgànica i a més li poses nitrogen abundant, potser la planta et creixerà, perquè la planta vol nitrogen i el carboni tant li fot a la planta. No? Tant li fot en principi, no? Li importa a l'arrel que la terra estigui esponjada, però la planta creix sense carboni perquè l'agafa de l'atmosfera, sense carboni del sol. No? Bueno, per això que en aquests sistemes que estem, diríem, pensant o que estem portant a la pràctica, doncs la idea és que la disponibilitat de nitrogen sigui moderada i que això, el que deia fa una estona, això a més ens donarà doncs un menjar més bo, no? Perquè la planta farà més antioxidants. Bueno, llavors anem a veure el moniato, no? Això és la producció dels moniatos, no? Aquest seria, és que tenia els tractaments i m'ho ha tret aquest és T1, T2, T3, T4, no? Això, primera collita i segona collita. No? Veiem que a la primera collita el tractament amb restes de poda va produir fins i tot una mica més que els altres i en el segon no va pas produir menys. No? És a dir, que el fet de posar aquestes restes de poda no va suposar cap pèrdua de producció de moniato en aquest cas. En aquest cas, ara ens falten les dades d'aquí, que a part de les del sol també hem de presentar aquestes, que això ho farem a la primavera. No? Llavors, el nitrogen foliar, no? El nitrogen de la fulla, veiem que tampoc va baixar. I el que sí que va pujar és el nitrogen derivat de l'atmosfera, en aquests casos amb restes de poda. Que és el nitrogen derivat de l'atmosfera és el que agafen els bacteris que estan a dins del moniato, de la planta del moniato, i que li subministren el moniato. No? Si el moniato té una capacitat, segons aquest càlcul, de fixar nitrogen que no és enorme, no? Perquè aquí està fixant del nitrogen del moniato només un 18, un 16-17% ve de l'atmosfera, la resta l'han agafat del sol, segons aquesta estimació. Perquè bueno, mesures plantes no fixadores i plantes fixadores, mires l'enriquiment amb nitrogen 15 i fent una comparació pots arribar a saber quina part et ve de l'atmosfera. No? Veurem, en el cas de la fava, que ara ho veurem, el 90% del nitrogen ens venia de l'atmosfera. En aquest cas ens va sortir molt baix en el moniato, tot i que a la bibliografia hem trobat que fins al 50-60% també pot agafar. Ja ho veurem, ara tenim dades d'aquest segon any que encara ens les hem de mirar. I això. Bueno, això seria la disponibilitat d'aigua, no? La capacitat de camp, que veiem que allà on hi ha hagut l'aplicació de restes de poda, la terra està més esponjada i té més capacitat de retenir aigua que no pas els controls. I això es tradueix en que els moniatos tenen un menor estrès hídric. Menor estrès hídric vol dir que l'enriquiment del delta 13 és més baix. No? Bueno, això, no sé si
Que les plantes quan passen set tanquen els estomes i llavors agafen tot el carboni que hi ha dintre la cambra de l'estoma. I llavors, com que l'agafen tot, s'enriqueixen amb delta 13. Si tenen els estomes oberts, prefereixen agafar el 12. I el 13 el van deixant, no? Això el que fa l'enzim que agafa el CO2. Per tant, bueno, veiem una indicació que els moniatos que van créixer allà van patir menys set. Van créixer amb els restes de poda. Una cosa que ja ens va dir l'Olivier, no? que el creixement va ser ralentit. No? Aquest seria el tractament amb restes de poda, són aquests d'aquí, i veus que creixen més lent. Això seria l'àrea verda, això fet amb fotos, no? El recobriment. Doncs aquí l'àrea verda era més alta en els primers dies, allà on no hi havia restes de poda. I al cap d'uns dies encara més. Però després s'estabilitzava. En el cas que hi havia restes de poda, va trigar més a arribar a dalt, però quan hi va ser, doncs ja hi va ser, no? I llavors aquí hi ha un índex diríem, de senescència, que analitzant el color de la planta sap si està més verda intensa o un verd més pàl·lid. Veiem això, que a l'inici les plantes que estaven més... com ho diem, els que estaven més verdes, no? Perquè com més baix sigui la senescència millor, eren els controls. En canvi, al final això s'intercanvia, no? I les plantes al final del cultiu que estaven millor eren les plantes que havien estat amb restes de poda, en el cas del moniato. I això en relació al contingut de flavonoides, el que ens surt, no? Bueno. Bueno. Bueno, vaja, que no hem vist unes grans diferències. Això seria el contingut d'antioxidants dels fenols, no? Això seria el control. En aquest cas, bueno, això seria en la collita de l'octubre sí que es veu, no? Que hi ha un augment de més polifenols en el cas amb restes de poda i amb el total de flavonoides també, no? Però en la collita dita de setembre no. O sigui que també, a part de dependre dels tractaments, hi ha un efecte del temps, que si ho culls una mica abans o una mica després, això té un efecte, però... Bueno, ja està. I què més? Això són les faves i els espinacs. No? Veiem que els espinacs, que és una planta que demana... Quan? Vale. Molt bé. Els espinacs van créixer més. Les faves no va ser significatiu, no? Això seria la biomassa de les mongetes, de les faves, i això de la biomassa de la planta. I a més, això... Bueno. I aquí seria la fixació de nitrogen de la fava, que aquí estem a 96-98, no? Que el moniato estava a sota el 20%. En el cas de la fava vam veure que fixaven fins i tot més les que estaven amb control que les que estaven... Què vol dir això, no? Que segurament hi havia una mica més de nitrogen de luxe en el cas d'on hi havia hagut les restes de poda, que no pas allà on hi havia hagut el control. En aquest cas de les faves encara no havien posat cap fertilitzant. Havíem... Hi ha una observació que s'ha vist, sí, que és quan es diuen especialment les faves, perquè a més a la nostra terra sempre feien les faves sembrades en terra dura. O sigui, no llaures massa. Quan la planta està germinant, tries, que hi ha un treball boníssim d'un treball físic, que va fer tot el tema de les simbiòtiques en faves, es va adonar que, en realitat, la planta tria les bactèries simbiòtiques a les mateixes llavors de faves, en parcel·les diferents, les simbiòtiques nitrificadores canviaven. Segons l'estructura del sòl, o sigui, la planta tria com un pagès que tria els treballadors. Diu, va, si fos francès, els viticultors espanyols que venen aquí fan millor que els italians. Però és la planta la que tria quina soci per fer el treball nitrificat. Si hi ha molt de nitrogen, d'alguna manera no et contracten nous treballadors, o si de cas de els menjar, perquè ja el té disponible. Si la planta patix al principi, fa més nòduls, contracten més nitrificadores que estan en el sòl i, per tant, després sintetitzarà més nitrogen. Però si ja el té,
Sí, sí, és això, és això. És això. Bueno, això seria la producció de tomàquets, no? Va ser una mica més alta en el control. Aquí vam posar 200 quilos, aquí n'hi vam posar 120. I què més? I per anar acabant ja, bueno, aquí tenim les maduixes que no van donar efectes dels tractaments, és a dir, el tractament amb restes de poda pots tenir una collita de maduixa semblant que amb un normal, no? I llavors això seria el balanç de, no? Els nutrients que hi hem posat, no? Aquí hem posat el Labinor, que té un CN de 4, aquí hem posat el compost, que té un CN de 15, aquí hem posat aquests 1.600 i 825 amb restes de poda, que, bueno, que uns tenen un CN de 42 i altre de 41 i l'altre de 4. No? I això seria el nitrogen molt disponible que hem posat, això seria el nitrogen mineral que hem posat amb el compost i la resta seria el nitrogen total del compost, que la majoria és orgànic. No? Tenim dues sí. Varietats, no? De... Jo tinc un dubte. Sí. Amb el cultiu de la maduixa, sí. Nosaltres d'esmenes li posem nitrogen, algú de ferro, sí. Nitrogen i ferro, sobretot. Sí. Ens podríem estalviar ferro? Em sembla que no. Em sembla que no. El nitrogen... El ferro n'hi vam haver de posar i bueno, ara tenim... Sí, sí, perquè clar, és una terra d'un pec molt alt i clar, les maduixes no s'hi adapten prou bé i clar, tampoc fas miracles, no, amb això. I a més, fins i tot, bueno, no tenim les dades de les analítiques del ferro foliar, que no les tinc aquí, donaven que... No donaven unes diferències molt clares, però amb les fotos semblava que allà on les plantes estan més cloròtiques era fins i tot on hi havia les restes de poda. Les restes de poda, no? Llavors sembla que hi ha com una competència pel ferro entre la planta i els microbis, no? I que aquí apareix un tema de... que pot ser... Sí, però això en tot cas no va afectar la producció. Els ecològics el que es fa és... I això per acabar tinc aquesta que és... Una pregunta, sí, que... A la diapositiva anterior, sí. No queda clar la quantitat aquesta de nitrogen, sí. De la segona columna, Això vols dir? Sí, és a dir, aquests 1.650 quilos de nitrogen hectàrea, sí. Què és exactament? Perquè trobo que és una dada elevadíssima. Això és el que vam posar amb les restes de poda fa... És a dir, això les maduixes són d'aquesta, del 23, de la primavera del 23, i les restes de poda es van posar el maig del 21. És a dir, el maig del 21 es va posar això. De nitrogen. Les restes de poda contenien això. La limitació que tenim amb nitrogen orgànic és de 170 quilos hectàrea i any. Això si treballes amb compost o residus de, diríem, de granja o això. Però amb les restes de poda... No entra, crec que no. De moment no ens han renyat. No ens han renyat. No ho diuen massa fort, de moment. No, de moment no, però és que no té... Però el que hem vist és que aquest nitrogen es queda majoritàriament en el sol, és a dir, no... Jo no crec que estiguem contaminant, això ens diran, ho heu de mesurar, doncs potser algun dia ho mesurarem, però no tenim les eines ara mateix. No? Però el que podem fer és el balanç, no? I el que veiem és que la planta va tirant i que el sol té un nivell de nitrogen que es manté, no? Que no hi ha una pèrdua enorme en tot cas. No. Però és que en una terra amb molta vida bacteriana, sí. Se l'exhibe molt repoquet. Yeah. O sigui, l'exhibat, sí. És terra nua i sense matèria orgànica, que tot el que fica és l'aigua. Però tots els microorganismes i les pròpies biofilms que fan les bacteries
el pretenem tot i no ho deixem escapar fàcilment. Per tant, tot depèn de la quantitat d'organia que tinguis a la terra, li estirarà més. Entonces, si tens molt d'hidrogen, però hi ha molta vida bacteriana, tranquil. De fet, ara hem demanat... Jo volia afegir que, a més, la normativa el que regula és el que tu afegeixis al terra amb més d'un 1% de nitrogen. I que aquesta tipologia de material, si té menys d'un 1% de nitrogen, no entraria dins de la tipologia de compost o fem o tot això. Ara estem demanant un projecte, que no sé si ens donaran, de biodiversa, de biodiversitat del sòl amb partners europeus i ens trobem en el nostre cas, un cas periurbà o urbà de Barcelona on no hi ha bestiar i l'agricultura, diríem, la que funciona o la volem fer funcionar a partir de restes de poda. I llavors hi ha una partner experta en fongs, super experta, que és que està a Holanda, i allà tenen el problema dels purins, igual que aquí en altres zones, i fan servir les restes de poda justament per retenir el nitrogen al sòl, no al revés, no? És a dir, que la idea de que aquest nitrogen contaminarà, bueno, en principi la teoria, no? La gent utilitza els materials llenyosos per retenir el nitrogen, no per... Bueno, i nosaltres la nostra idea és els utilitzem per augmentar la matèria orgànica, per reconstruir una comunitat microbiana que no tingui mandra i que el faci circular a poc, no? Perquè si el fa circular de pressa, les plantes tampoc, no? Ha de ser una circulació que les plantes siguin bones, no? Que les verdures que es facin aquí doncs tinguin un valor afegit d'organolepsis i tot això. Bueno, això és la... Sí. Bueno, no. Nosaltres ara ho estem fent, agafem la terra i la posem, la humitegem i mirem quant CO2 deixa anar. Sí, això. I després tenim una altra tècnica que és... Llavors aquí hi ha activitat microbiana més el propi CO2 del sol. Què vols dir, el CO2 del sol? El CO2 del sol és el que deixen anar els microbis, no? Sí. Ah, bueno, clar... Sí, el radicular també hi és, però en el nostre cas no, perquè ho fem al laboratori. Si ho fas al camp tens el radicular i l'altre no, i això seria tot. Però en el nostre cas ho amputem les arrels i fem aquesta mesura, no? Això, sí. La seqüència dels genòmics, però per ja han de replantar en tot el planeta, no? No, ara es fa molt, eh? Ara ja se fa més? Bueno, ara sí, ara és, no sé, amb 100 euros pots analitzar, seqüenciar el genoma d'una mostra de sol. A dia donen... Sí. Sí, sí. Bueno. Bueno, no està, no? I ja per i acabem això, no? El missatge, no? Però això és el que ja hem dit, no? No, és a dir, que la idea és que aquesta tècnica que estem intentant vendre, no? Que pots millorar el sòl, fer verdures de qualitat i sense perdre productivitat pel camí. Si tu poses restes de poda i t'esperes mig any, doncs ja et funciona, no? Però estàs mig any que no fas res, no? I amb aquesta manera de combinar-ho amb el moniato, doncs pots anar fent sense perdre producció, no? I això t'ajuda a adaptar-te al canvi climàtic, perquè augmentar la matèria orgànica doncs aprofites més l'aigua i valoritzar un recurs local, com ens deia el Miquel fa una estona, no? Una cosa i de fet sortia ara les notícies que la plana de Vic i la Cerdanya que tenen un problema de qualitat de l'aire, de la quantitat de llardafocs que hi ha, no? I que cremar les restes vegetals a una mica gran escala, no? És perillós, si hi ha llocs que hi ha concentració de gent, no? Llavors, que el futur, suposo que és els materials llenyosos al sol, suposo que és una idea que hauria... Jo penso que hauria de tenir futur, però sí, sí. Que, sí.
es parla d'incorporar, no? El material llenyós. La primera vegada. La idea, una opció és fer-ho la primera vegada, però després hi ha gent que ho fa més sovint, perquè necessita controlar les herbes d'alguna manera, no? I l'Olivier ho fa amb els geotèxtils aquests i més o menys se'n surt, no? I hi ha altra gent que no vol fer-ho així, llavors no té més remei que anar tocant la terra, no? Però la idea és tocar-la el menys possible. Però suposo que la idea és, si tens una terra rica, potser tampoc cal posar-ne una animalada, no? I si la tens molt pobra, si tens una terra degradada, compactada, tot això, per començar pots posar-n'hi molt, que és el que proposem, però sí. Sí. La terra no està malament, però sí que ens agradaria tenir això. Però clar, diguem, tenim molt problema amb Johnson i sí que fem servir geotèxtil i tal. Llavors, no sé si he escoltat que posar-ho en els passadissos, nosaltres fem bancals sí. de geotèxtil o biofilm de moment, perquè és el que volíem canviar. Si ho poséssim de moment en els passadissos es queden bastant de temps, no reguen tant, això sí, però no molesta, vull dir, no, i al cap de 6 mesos s'incorpora, i no sé si serviria de... Bueno, segur que serveix. Sí. Això que s'ha descomposat sense el problema que no hagin tot i tal, després d'haver fet... Això és un compost de superfície. Tu pots fer un compost de munt o en superfície. Tu has fet un compost de superfície als passadissos i després tu activaràs sobre el seu compost quan ja està en fase compost. Però llavors no hi hauria res. La teoria és que com menys llauris millor, però si no tens sí, més remei, sí. Jo, sí, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. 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 Hem de pensar que la planta artícola que plantarem sempre a nivell vitalitat i a nivell genètic no té la vitalitat de les espontànies. Vull dir, per adaptabilitat. Aleshores, el que fem quan llaurem, fem un fenomen que també ha de tenir en compte. Desestructurem, no sé si és que això és un poc complex. En el sistema este de portar contenen matèria orgànica, tu has fet una capa que evita la presència de roba, perquè abans de que portem 30 anys i ahir no sortem va fer molts anys, perquè d'alguna manera estan ficant capes cada any d'aproximat de matèria seca. Però n'ha aconseguit que no... És un ús directe, perquè sí. Serà estomosant. Però si tens un camp ple de grama, no, ja tens un problema, però, això. Sí, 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 sí. I la sense cap. El tema de moure la terra, tu fas una destrucció de tot l'ecosistema del bacterià, microbià, fúngic, etc. Però al mateix temps, si quan, per exemple, un pare em va ensenyar que quan llaurem la terra o plantes directament o tens que esperar un mes. Quina era la raó? Tu tens estructures, sí que és una planta, ella marca els senyals químics del territori, diu, això és el meu territori. Totes les que venen detrás tindran que competir en la que ja ha marcat el territori. O t'esperes un mes que haigui fet tota la fermentació, val? Que haigui germinat, i tu exposes a llaurar i plantes. Era un poc la tècnica que utilitzaven allà per aquesta gent nova. O sigui, si tu plantes directament, és la planta la que diu és del meu territori. O si no estàs a esperar que faci germinació de les herbes, i al llaurar torna a fer el mateix procés. Et donaria a llaurar en hortícola intensiva, que és un ecosistema diferent al de fruiters o als altres, que llaurar a vegades pot servir a desestructurar, ja hem dit llaurar. O sigui, trencar aquest equilibri que per unes plantes com l'arbama o altres seria més propici, li estàs ajudant a l'hortícola que al principi tenia més capacitat. Això és una teoria, eh? Basada en bueno, observació. Bueno, deixem aquí, o no? Perquè ja és l'hora, no? Sí, ho deixem aquí, sí. Però, bueno. Ara farem un petit pica-pica.